D'acord amb la convocatòria realitzada el passat 18 de març, l'únic punt de l'ordre del dia és l'elecció del nou alcalde. Anem a revisar el procediment i els fets que donen peu a la realització d'aquest acte. El procediment està regulat en la llei reguladora de les bases del règim local, la llei orgànica del règim electoral general, reglament d'organització i funcionament. Procediment 1. Renúncia de l'anterior alcalde voluntària i expressa. La renúncia ha de ser un acte voluntari, personal i exprés de l'alcalde. Formalització. S'ha de presentar per escrit, dirigit al ple de la corporació perquè quede constància expressa. Aquesta formalització va fer-se el dia 9 de març. Presa de coneixement de la renúncia. El ple de l'Ajuntament deu prendre coneixement formal de la renúncia de l'alcalde. Aquest acte es va produir al ple extraordinari del passat 16 de març. Alcalde en funcions. Fins que s'elegisca un nou alcalde, assumeix les funcions el primer tinent d'alcalde o el següent en cas d'absència. Convocatòria de ple per l'elecció. L'alcalde accidental convoca un ple extraordinari per elegir el nou alcalde. Aquest ple és el que estem fent avui. Candidats possibles. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les respectives llistes a les eleccions municipals, llevat la renúncia d'algun d'ells. En aquest cas passa a ser el candidat següent. Es demana als grups polítics que indiquen si presenten candidat. El Partit Socialista presenta el candidat. Com la següent de la llista del Partit Socialista era jo presenté la meva renúncia per a que siga el candidat el número 3 de la llista del Partit Socialista, que és José Álvarez Montero. El Partit Popular presenta candidat? Sí. María José Peiró. I Junts per Benifairó presenta candidat? No. Vale. Aleshores, els candidats són José Álvarez Montero i María José Peiró. La votació tindrà lloc segons l'article 196 de Llei Orgànica 5/1985, de 9 de juny del règim electoral general. Cada regidor vota un dels candidats. Si algú obté majoria absoluta, més de la meitat dels regidors, queda proclamat alcalde. Si ningú obté majoria absoluta, automàticament serà elegit alcalde el regidor que encapçala la llista més votada a les eleccions municipals. Aleshores, vots per al candidat José Álvarez Montero? En contra? Abstencions? Vale. I vots per a la candidata María José Peiró? Vale. Aleshores, queda que el nou alcalde prendrà possessió en aquests moments, que és José Álvarez Montero, després de realitzar el jurament o promesa del càrrec. Què vull dir? Jures o promets per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Benifairó de les Valls amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com a l'Estatut d'Autonomia com a norma institucional bàsica de la Comunitat Valenciana. Sí, promet. Vale, ara te van a donar el bastó. Ara pots prendre possessió. Bona vesprada. Estimats veïns i veïnes de Benifairó, alcaldesses dels pobles veïns, membres de la corporació municipal, companys, companyes, les circumstàncies m'han portat a assumir en el dia d'avui la responsabilitat
de posar-me al capdavant del nostre Ajuntament i de ser l'alcalde dels rifenyos i rifenyes. Una tasca que assumisc amb molt respecte, compromís i la il·lusió que este càrrec comporta. És un honor per a mi servir al meu poble. Vull donar les gràcies de tot cor als membres de l'equip de govern per la confiança que han depositat en mi i per donar-me l'oportunitat d'encapçalar este projecte. Em sent molt honrat que hagin pensat en mi per afrontar junts esta nova etapa. Malgrat no tindre experiència en el món de la gestió pública, assumisc el repte amb moltes ganes d'aprendre i d'aportar tot el meu esforç perquè el projecte tiri endavant amb èxit. L'única cosa que els puc assegurar és que treballaré de forma incansable per a fer-ho el millor possible. El meu agraïment també a tots els veïns i veïnes de Benifairó, independentment de les seues sigles i idees. El meu compromís no és sols amb una sigla, sinó també amb el benestar del nostre poble. Per això, entenc la gestió com un pont per a construir junts sempre des del respecte i el compromís. A partir d'ara, seré l'alcalde de tots i totes. El meu despatx estarà sempre obert per escoltar-vos, per parlar amb vosaltres i per treballar junts per a trobar solucions als vostres problemes, sempre que siga possible. No us promet miracles, això ho deixo per als mags, però sí que us promet treball dur, honestedat i cor. Permeteu-me també donar un agraïment molt especial a la meva família per estar sempre al meu costat i per animar-me a acceptar este repte amb la humilitat de qui coneix les seues arrels. El seu suport ha sigut fonamental per a afrontar aquest pas amb decisió i compromís. Com no podia ser d'una altra forma, no puc continuar el meu discurs sense dedicar unes paraules d'agraïment per a la persona que m'acaba de donar el relleu en l'alcaldia, Toni San Francisco. Toni, vull reconèixer en el meu nom i en el nom de tots els presents el gran treball que has fet en estos 14 anys. La teua constància, el teu compromís pel poble i la teua dedicació plena em deixa el llistó molt alt. Espero poder estar a l'altura i continuar el camí que vaig iniciar amb tu, treballant amb la mateixa il·lusió que sempre ens has traslladat i trobar la millor resposta possible en cadascuna de les accions i decisions que tindré que prendre a partir d'ara, pensant sempre en el millor per al nostre poble. Ara comença per a tu una nova etapa, distinta i més tranquil·la, molt merescuda després de tants anys de servici. Et desitgem de cor que la gaudisques amb molta salut i amb la satisfacció i orgull del treball ben fet. Veïns, veïnes de Benifairó de les Valls, en aquesta nova etapa que comencem avui, continuarem treballant per fer realitat el compromís de portar endavant el projecte comú que vam acordar dins del govern de coalició progressista, resultat del que vosaltres, tots els veïns i veïnes, vau decidir en les eleccions de maig del 2023. En aquell moment, el poble ens va donar l'encàrrec de que si volíem continuar fent polítiques d'esquerra en Benifairó, havien de fer-ho amb una governabilitat compartida.
amb els avantatges i inconvenients que moltes vegades això suposa en la presa de decisions. El missatge es va quedar clar i és per això que vull explicar amb claretat, abans de començar aquesta nova etapa, quina va ser la meva línia d'actuació. Treballaré per a que el centre de la nostra gestió siga sempre l'interès general del municipi, per damunt de qualsevol sigla política. No vull ni pretenc entrar en debats partidistes, al contrari, el meu propòsit és el de treballar per donar solucions als problemes del dia a dia, per millorar els serveis públics i per reforçar la convivència entre tots. En definitiva, per a governar pensant en el poble. Les idees i aportacions que cada regidor o que cada grup polític puguen aportar són importants, enriquidores i ajuden a millorar el treball, però hem de tindre clar que totes les persones que formem part de l'equip de govern d'aquest Ajuntament hem d'anar en la mateixa direcció. Aquest equip ha de treballar unit, amb objectius compartits i amb un rumb definit. No devem ni podem funcionar com una suma d'iniciatives aïllades. Només així podem oferir estabilitat, eficiència i confiança als nostres veïns i veïnes. El municipalisme no és una consigna, és un compromís. I això significa que hem de posar les solucions per davant dels enfrontaments, el diàleg per davant de les discussions i la responsabilitat institucional per damunt de qualsevol interès de partit, treballant amb respecte, amb lleialtat i amb la convicció de que els èxits no han de ser d'un partit o d'un altre, sinó de tot el poble. Eixe serà l'objectiu i eixa serà la meva responsabilitat. Jo no vinc ací a dividir, vinc a sumar. Em compromet a treballar incansablement dins de les meues possibilitats i amb els recursos humans, econòmics i materials dels quals disposem. Sé que no va ser fàcil i que queda molt poc de temps per a portar a terme les meues intencions, però m'agradaria que me deixareu intentar-ho per poder demostrar-los a tots vostès que amb el treball i la voluntat de tots, ajuntaments i veïns, és possible. La meva gestió es basarà en 3 pilars fonamentals: transparència, eficiència i proximitat. Transparència perquè crec que el coneixement és fonamental per a l'enteniment i ara més que mai considere que l'enteniment entre tots és necessari. És molt important que els veïns sàpiguen per què es fan les coses, per què no es fan i per què no es poden fer. M'agradaria que tots es quedàrem en este matís, perquè és molt important. Conèixer les dificultats que a vegades sorgeixen en la gestió del dia a dia és fonamental per a comprendre els motius que ens porten a prendre unes decisions o altres i per entendre millor les solucions adoptades en cada moment. I és per això que crec necessari fer-vos partícips del treball fet per l'Ajuntament per entendre millor la seva realitat. En segon lloc, em compromet també a portar una gestió el més eficient possible, fent un bon ús dels recursos, però sense oblidar la responsabilitat del control de les despeses innecessàries i garantint, sobretot, la qualitat dels serveis públics municipals. I per últim, continuaré amb el compromís heretat del meu predecessor. Mantindré un continu contacte amb tots els veïns, perquè crec que és la millor manera de conèixer el que passa en el nostre poble i entendre millor els problemes de cadascú.
3 pilars que vull portar endavant amb molta humilitat, constància i dedicació, i amb l'única intenció de millorar la qualitat de la vida dels nostres veïns i veïnes, de mantindre viu l'esperit de convivència que sempre ha caracteritzat a Benifairó de les Valls. Ho faré amb molta il·lusió, però també amb els peus en terra, conscient de les limitacions i dificultats del dia a dia. Rifenyos, rifenyes, el futur d'un poble no el construïx només l'alcalde, el construïm entre tots i totes les persones que vivim i compartim el poble. Per això vull aprofitar aquest moment per a destacar la importància que té el comptar amb la col·laboració de tot el veïnat i fer una crida a la responsabilitat compartida, que és fonamental. Sols amb la col·laboració de tots, esforç, respecte i unió, podrem contribuir i construir el Benifairó que volem per a nosaltres i per a les nostres futures generacions. I és per això que vos convide a caminar junts en esta nova etapa. Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, i no sé, donat el discurs, donem per tancar la sessió d'avui i moltes gràcies per haver vingut i no res, a partir d'ara me veureu més per l'Ajuntament. Gràcies. Bona nit.